Vela.cat. Hola, som el Club Nàutic El Garraf perquè avui es disputa la tercera jornada del Campionat d'Espanya de 29er. Han vingut fins aquí regatistes de Múrcia, de Cantàbria, de les Canàries, de les Balears, de València i també els catalans, com no, tots per disputar aquesta regata. Ramon, quan arriba el 29er a Espanya? Bueno, en el 2005 arriba a Denia, portem 3 vaixells a Denia y a partir de ahí s'ha desenvolupat el 29er, posiblement la classe que més s'ha desenvolupat. Fa 4 anys van fer el primer campionat d'Espanya i auspiciats per la Federació Espanyola en Denia i este és el quart campionat d'Espanya que fem. El Club Nàutic Garraf estem apostant molt per aquesta classe, és una classe que està creixent, en poc temps doncs, hem fet una flota important i bueno, per tant per nosaltres és a la vegada una satisfacció doncs, tenir aquest campionat d'Espanya de 29er aquí a casa nostra. Per què és un vaixell que té tant èxit entre els joves? Perquè és molt exigent, no? Una de les coses que va dir és que l'esquif és com el snowboard per a l'esquí assegut i l'esquif per a la vela diuen que és el mateix. És un barco que si el distraus 5 segons te'n vas a l'auia, és a dir que és un barco molt exigent, molt exigent. És com la mountain bike, no? Que quan te tires en ella pues, necessites unes sensacions adrenalíniques grans, pues el 29 és a Xina també. Està sempre en tensió en el barco, perquè si no te'n vas a l'auia. La classe 29er representa una classe estratègica per poder passar a formar part de l'equip olímpic. Recentment, la Federació Internacional de Vela l'ha reconegut com a classe olímpica, fet que representa un gran pas per a aquest vaixell, que cada cop acull més adeptes entusiasmats per la velocitat i la diversió que ofereix. Un total de 24 tripulacions van participar a la cita nacional de 29er que es celebrava del 20 al 23 d'abril. El duet format pels alicantins Luis Ródenas i Juan Miguel Martínez havia fet uns bons parcials al llarg de les proves, cosa que va col·locar-los al primer lloc del podi amb 11 punts. Els catalans Carlos Robles i Florian Trittel del Club Nàutic Albalís, actuals campions de Catalunya de la classe, van quedar tercers i campions juvenils amb 15 punts. Després de la tripulació càntabra, formada per Víctor Payá i Álvaro del Arco, del Reial Club Marítimo Santander, que van quedar subcampions d'Espanya amb 13 punts. Vamos a proceder a la entrega de premios. 1000 más y Toti llenas. Campeonas femeninas. Laura Capdevila, Marta Capdevila, del Real Club Náutico Tenerife. Hace poco también ganaste. Segundo clasificado, subcampeones de España, Víctor Payá, Álvaro del Arco, del Real Club Marítimo Santander. Y campeones de España, Luis Ródenas, Juan Miguel Martínez. Bueno, pues sí, un poco. Pero contento. Sí, hombre, hemos ganado el Campeonato de España, claro que estamos contentos. Y ahora, después del Campeonato de España, ¿qué viene? ¿Qué toca después? Pues nada, estamos preparando porque en julio, el 17, tenemos el Europeo en Suiza. Así que tocará quedar bien para poder dejar bien un buen lugar a España. Campeón, ¿cómo estás aparte de mojado? Pues muerto de frío. Muy bien, muy contento. ¿Y cómo te ha ido a ti la regata? Bueno, a ti y a tu compañero, en resumen un poco. Pues ha estado muy emocionante y ajustada hasta la última prueba. Pero bien, muy contentos de volver a poder ganar, que lo hicimos hace un par de años y hemos recuperado el título ahora. Vela.cat.